Hola, bon dia. Avui es presentarem els treballs de síntesi de l'Institut Enric Borràs. Ara estem amb els alumnes de tercer de l'ESO que estan preparant els barrets de la graduació i també estan preparant la decoració de la festa, com pot ser les flors i tota la vegetació que hi haurà. Bon dia, veníem a preguntar-te si t'agrada fer de professor en aquesta activitat. Sí, clar, per això hem muntat nosaltres l'activitat de la graduació, la preparació. Vale, moltes gràcies. I qual és la teva experiència d'altres anys? Jo porto 3 anys coordinant aquesta activitat amb l'Àngels Ferrarons, que també és la de plàstica, i bueno, els altres anys ha sigut un èxit, ens agrada molt, per això continuem fent aquesta preparació. Vale, hola, bon dia. Venim del TV Borràs i volíem fer-li unes quantes preguntes. Vale. La primera pregunta és, de què es tracta el teu projecte de síntesi? Sobre preparar la graduació. T'agrada? Sí, m'agrada. Tens bon companyerisme amb els teus companys? Sí, estic I perfecte. em podries dir quan acabaria el teu projecte? En uns quants dies. És que és complicat. Faries un altre projecte que no sigui aquest? Sí, per exemple, explorar Badalona. Vale, moltes gràcies pel seu temps. A vostè. Ara mateix l'activitat de tutorial de zombis, ara mateix estan fent la decoració, com es veuen al vídeo, i més estan cantant fer l'activitat i també és molt agradable mirar com treballen. Hola, bon dia. Venim del TV Borràs i volíem fer-te unes quantes preguntes. Perfecte, bon dia. La primera pregunta és, t'agrada ser professor d'aquest projecte de síntesi? Sí, trobo que és molt interessant perquè sortim una mica de la rutina i de la dinàmica de classes de matèries separades i al final fem un projecte transversal on busquem també que els alumnes us motiveu, no?, amb activitats més atractives. Vale, la segona pregunta és, de què tracta aquest projecte? Doncs el nostre projecte tracta d'un apocalipsis zombi on els alumnes han de recrear com si fos un escape room, però en real. No? Hauran de recrear diferents estacions, proves a superar, totes orientades i ambientades en un apocalipsis zombi. Llavors hi haurà una part de reptes matemàtics, una part del guió de la història i una part d'escenografia per recrear tot aquest espai. I l'última pregunta és, qual és la teva experiència en això? Com a professora Com a professora. Doncs de moment és bona. Hi ha hagut una mica de reticències a l'hora de fer els grups, perquè els hem fet nosaltres, però jo crec que pot ser molt motivant i de moment crec que ho estem portant molt bé i pot sortir un projecte molt xulo. Vale, moltes gràcies pel seu temps. A vosaltres. Hola, bon dia. Venim del TV Borràs i volíem fer-te unes quantes preguntes. La primera pregunta és, t'agrada ser professor d'aquest projecte? Sí, m'agrada molt. Fas el projecte a quin curs? Ara mateix el projecte l'estem fent en primer i segon d'ESO. Vale, de què tracta el projecte? Aquest projecte l'estem fent paral·lelament amb un grup de tercer i quart d'ESO i de primer i de segon d'ESO. És un zombie survival, una mena d'escape room, per qui no sàpiga què és un zombie survival, on la gent que hi participa ha de sobreviure a un atac zombi. Aleshores, els nostres alumnes estan dissenyant les proves, el conductor, el joc en qüestió. Vale. I qual és la teva experiència en això? És el primer any que ho fem, per tant, estem una mica provant-ho, però l'hem dissenyat amb molta atenció, amb molta cura i amb molta estima i esperem que vagi bé i que sigui un èxit. Vale, moltes gràcies pel seu temps. Com podeu veure, estan treballant molt, aún no s'han planificat. Anant per la classe de màgia per veure el seu treball de síntesi. Hem arribat a la classe i ara podem veure el que estan fent els alumnes.
Els alumnes estan molt concentrats, estan molt alegres de fer aquest taller, és molt divertit, a la gent l'agrada molt, és algo innovador, que és el primer any que es fa. Força bé, la veritat, jo pensava que seria una mica més rotllo perquè teníem 34 alumnes a l'aula, però entre els que no han vingut i s'estan portant superbé, està sent molt divertit, la veritat. I què experiència tens tu amb el treball de síntesi? Doncs m'ha tocat fer el treball de síntesi de màgia i esperem que després de 5 dies sapiguem fer un espectacle de màgia. I què serà la prova final? Doncs mira, la prova final serà justament aquest espectacle que es faran entre ells amb jocs que han estat assajant aquests dies. Moltes gràcies, Lluís. A vosaltres. Hola, bon dia. Venim del TV Borràs i volíem fer-li unes quantes preguntes. Molt bé, endavant. La primera pregunta és si t'agrada ser professor d'aquest projecte de síntesi. Doncs la veritat és que sí, de fet aquest va ser un projecte que quan el vaig veure vaig dir, doncs mira, aquest té per mi. I em va agradar molt perquè ja havia fet alguna cosa similar a un altre institut. Llavors quan el vaig veure vaig dir, bueno, doncs m'apunto a aquest, sí. I tant. A quin curs li fas aquest projecte? Doncs hi ha una barreja d'alumnes de segon, de tercer i de quart de l'ESO. Sí, diferents nivells. Primer no, perquè vam pensar que potser primer era massa difícil, perquè han de redactar uns articles de diari. Llavors vam creure oportú que segon, tercer i quart de l'ESO estava bé. De què tracta el seu projecte? Doncs que han de fer un diari, el diari del Borràs. Han de redactar aquest diari, llavors han de triar una sèrie de notícies, fer com una mena de resum, tot molt senzillet, i escriure uns articles. Però en un diari també hi ha imatge, i aquí és on entra en joc la figura de la persona que busca imatges, el fotoreporter. Per tant, hauríem de fer un diari amb text, imatges, i després una edició perquè quedi tot molt bonic i molt ben tramat. I per últim, qual és la seva experiència en això? La meva experiència és que en un altre institut recordo que tenien muntat un treball de síntesi o un projecte, per dir-ho així, similar. Hola, bon dia. Estem en l'activitat Diari Borràs, estan avançant molt ràpid, estan ja escrivint en els papers per enviar-lo ja a l'activitat perquè es corregi. Mirem com estan concentrats fent l'activitat. Hola, bon dia, Montse. Bon dia. Avui es faré unes preguntes pel Càmera Borràs. Com es sent planificar tots els treballs de síntesi que hi ha a l'institut? A veure, jo només he hagut de coordinar perquè qui ha fet la feina han sigut tots els professors. Sí que s'han pensat quin treball de síntesi voldríem fer per vosaltres, perquè us ho passéssiu bé, i jo simplement he coordinat que tot vagi a la una. D'acord. Sí? Més, quanta experiència tens en fer això? Aquest és el primer any que fem aquest tipus de treball de síntesi. Com sabreu, que vosaltres sou a quart de l'ESO, a tots els anys anteriors nosaltres us dèiem quin treball de síntesi havíeu de fer obligatòriament. D'acord? I aquest any vam pensar que podríem provar a veure que féssiu una cosa que us agradés més o menys i que als professors també els agradés. D'acord. I t'agrada aquest nou format? A mi sí. Jo crec que els professors s'ho han currat molt, han fet molta feina perquè siguin treballs de síntesi interessants i actius i que vosaltres pugueu aprendre d'una manera més divertida i no fer dossiers a les aules, que al final us acabem ajudant nosaltres. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Com a conclusió, podem dir que tots se l'han passat molt bé. Si us ha agradat, dar-li un like i subscriure-vos al canal TV Borràs.